Ostres! Però que content ho tinc de veure. Està molt malament, però estarà perfecte. Estarà com aquest, no? Estarà com aquest, exacte. Tot això quedarà, doncs, restablert, consolidat, gent del país, són gent de la terra, una camisa de cotó que porten o d'allí, però també perquè el cos, la identitat del cos, la senyal... Tindríem un mosso a l'època de finals del segle XVIII, de l'època, doncs, llavors ja passaríem cap al segle XIX. Faig una visita de conjunt, això, si hi ha alguna pregunta, doncs ja acabaríem de concretar. Durant la Guerra del Francès s'introdueixen, doncs, nous colors, el vermell agafa molt protagonisme, típiques, doncs, del moment, Després de la Guerra del Francès hi ha el matxet. Llavors ja passaríem amb els temps actuals, a l'època, doncs, a partir del 1994, a partir de que la llei de policia, doncs, marca, doncs, que els Mossos d'Esquadra passen a ser la Policia Nacional. Jupa, mitges vermelles, calces i gambet oral. Enhorabona.